En el món real passaven coses i no sabíem mai què era. Jo volia saber sempre què passava i no ho sabia. I la mare ja m'advertia que em quedaria cec si buscava massa estona a Déu allà dalt al cel, perquè no en sabia dir que era curiós. Curiós i prou, quan li feia tantes preguntes i mai no em bastava i sempre em volia més. Aquí, en el món real, passarà alguna cosa i no sé què serà. I ho voldria saber sempre i no ho sé. I el Pere ja m'ho deia mentre caronava una corda, que hem d'estar sempre atents perquè el futur ens dona pistes i només les hem de saber llegir. I sí, penso en l'univers d'en Boris, el que ell glaça allí amb les imatges. Alguna cosa ha passat i sempre, sempre serà així. No podrà canviar mai ningú. Que potser aquest és el motiu perquè fa tantes fotos i sempre va càmera amunt i avall, guardant el món, i du sempre el retrat dels seus pares quan eren joves a la butxaca, perquè allà ell sap que mai es faran vells.